Hola, com va? Mouen les blanques i fan escac i mat amb 5 jugades. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada guanyadora és un espectacular sacrifici de reina tot fent reina per G7 escac. Entesos? Aquí les negres estan obligades a cruspir-se aquesta reina o bé amb el rei o bé amb la reina. Si ho fan amb el rei, si fan rei per G7, vindria torre G3 escac. El rei té dues caselles, no pot anar a F7 perquè està controlat pel cavall, per tant, o bé H8 o bé H6. Si se'n va a H6 vindria torre H4, escac i mat de paral·leles amb les dues torres, i si se'n va a H8 vindria cavall F7, aquí les negres estan obligades a cruspir-se aquest cavall amb la reina, i després de cruspir-se'l amb la reina vindria l'entrada de la torre a la darrera fila, torre B8 escac, i aquí la reina estaria obligada a tapar aquest escac, i després de tapar-lo o bé amb reina F8 o amb reina G8 vindria torre per reina escac i mat. Això pel que fa a si cruspeixen amb el rei. Però què passa si maten la nostra reina amb la reina? És a dir, si fem reina per G7 i maten reina per reina. Doncs l'escac i mat vindria amb torre E8 escac, la reina hauria de tapar aquest escac amb reina F8 tapant l'escac, i després de torre G4 escac, el rei té una única casella a H8, i a partir d'aquí o bé matem la reina amb la torre tot fent escac i mat, torre per F8 escac i mat, o bé cavall F7 també escac i mat, ja que aquest cavall no podria ser cruspit per la reina perquè la reina està clavada per la torre. És a dir, la jugada guanyadora és reina per G7 escac. Si maten la reina amb el rei, vindria torre G3 escac, dues caselles, H8 H6, si se'n va H6, escac i mat de paral·lel amb torre H4 escac i mat, i si se'n va H8 vindria cavall F7 escac, obligada a cruspir-se aquest cavall amb la reina, i després l'entrada a la darrera fila, torre B8 escac. Si tapen amb F8 vindria torre per F8 escac i mat, i si tapen amb reina G8 vindria o bé torre de B per G8 escac i mat, o bé la torre de G per B8 escac i mat. Entesos? Això pel que fa a si mataven amb el rei. Però si maten després de reina per G7 escac, si maten amb la reina, s'esdevé l'entrada a torre E8 escac. Aquí és obligatori tapar aquest escac amb la reina, tot fent reina F8 tapant l'escac, i després de torre G4 escac, única jugada possible, rei H8, aquí podríem fer o bé torre per F8 escac i mat, o bé cavall F7 escac i mat, ja que aquesta reina no pot matar aquest cavall perquè està clavada per la torre. Doncs bé, adeu!